Bona tarda des de la platja del Cristall. Justament aquí era on es van trobar aquests pilars de formigó que ha estat notícia Badalona durant tot el cap de setmana a tots els mitjans de comunicació. Però nosaltres hem vingut aquí aquesta tarda perquè volem saber què hi havia aquí, perquè ara hi ha la platja, però això durant els darrers anys ha canviat moltíssim. Per això ens acompanya l'historiador Jordi Albaladejo. Jordi, bona tarda. Bona tarda. Déu-n'hi-do aquest fet que bé, se m'ha parlat tot arreu, que va durar més de 24 hores i que finalment només eren uns pilars de formigó, no? Sí, just, va crear molt rebombori, segurament perquè hi havia hagut un fet precedent a Barcelona d'un possible artefacte explosiu que es va ser trobat i es corresponia o es creia que podia ser un artefacte corresponent a fa 80 anys, al període de la Guerra Civil, recordant que tot aquest període, tota la zona des de Barcelona fins a Montgat era una zona preferentment d'atac de l'aviació italiana feixista, bombardejant el que seria doncs, la rereguarda republicana i també, sobretot, les fàbriques, indústries de guerra del front de la Guerra Civil. Tot i això, clar, en aquesta zona, justament aquí a la platja del Cristall, aquí fa molts anys indústria no n'hi havia, hi havia des de banys fins a, per exemple, un antic càmping, el càmping Badrona, que per cert, ara mateix podeu veure aquestes imatges de com era aquest càmping i també aquests banys que ara mateix ja no hi són i que formen part de la memòria històrica ja. Correcte. De fet, a la zona, diguem, del Cristall, sí que hi havia la fàbrica del Cristall com a principal referent, hi havia també hi havia cordeleries, la Ribó, la Domènec, també hi ha alguna indústria, però no era una indústria, diguem, tan atapeïda com la zona del Progrés i, per tant, era una zona més de, sobretot per la línia de la costa, més de banys. Hi havia el càmping, aquí al final de la Riera Canyadó, i n'hi havia diferents banys que continuaven fins a Montgat. Era una zona bàsicament d'oci. Inclús, vull dir, per recordar, als anys 30, aquests precedents, diguem, de les zones de banys, hi havia una zona nudista ja. O sigui, era una zona, diguem, sempre com més arraconada del que seria el centre de la ciutat de Badalona i estava bàsicament una zona, diguem, de bany, gent de Barcelona que venia o gent de Badalona que s'hi traslladava i passava el seu temps d'oci al costat de la platja. Jordi, clar, podia ser, tot pot ser en aquesta vida, però clar, costava de creure que es trobés un projectil, deien, de fa més de 80 anys, de la Guerra Civil, res, veiem a 20 metres de la costa, molt a prop, quan és una platja que és utilitzada i que han passat temporals i que hi ha passat de tot per aquí. Sí, és prou conegut, de fet, que tot aquest tram de costa hi ha moltes restes, pilona, restes de construccions de l'antics banys, que el temporal, diferents temporals s'han anat emportant, o runes que s'hi han anat abocant, l'Ajuntament hi ha anat fent d'ofici doncs, diferents extraccions, algunes són un biotop, de fet, diguem marí, per la fauna marina, però és una zona que bàsicament està molt utilitzada i és molt estrany que arribi a succeir això de trobar un artefacte explosiu. Tot i així, tot pot ser, però la costa diguem, ha estat molt garballada, han hagut molts trasllats de sorra i realment és bastant poc probable. Tu ho deies, en aquest punt no hi havia una indústria, sí que més cap allà, Montgat, sí que hi ha referències que hi havia una antiga fàbrica, també que es va bombardejar, i tota la zona de carrer Tortosa, no, la zona del barri del Progrés. Les zones principalment bombardejades durant la Guerra Civil són la zona aproximadament entre el carrer Tortosa i el carrer Sant Ignasi de Loyola, el barri del Progrés, perquè des de la Cros, els dipòsits de la Camsa, la Llauna i els diferents tallers i fàbriques de la concentració metal·lúrgica eren fàbriques de guerra, que produïen obusos i bales. Per tant, el servei d'espionatge, inclús franquista, avisava de la zona. Però clar, el bombardeig d'avions procedents de Mallorca, italians, doncs se'n podia anar. I de fet ataquen a zones diguem, que estan poblades. Aquest vessant diguem, més de llevant, de la costa badalonina, doncs no era tan poblada diguem, a nivell de fàbriques, ni no de fàbriques de guerra, ni molt menys. Sí que a Montgat hi havia, doncs, o Badalona-Montgat, hi havia la Casa Mitjana Mensa, que és la Legia Conejo, més enllà hi havia una química, la Barrau, que va ser un objectiu de guerra el desembre del 38 i a les Acaballes. I va ser segurament per desmoralitzar també la població, en aquest cas, de la retirada republicana.
Jordi, gràcies per explicar-nos aquesta petita història de la nostra ciutat. Moltes gràcies a tu. Doncs nosaltres ens acomiadem aquí a la platja del Cristall, que justament ho dèiem, va ser notícia fa pocs dies per aquesta troballa que va quedar res, amb uns pilars de formigó que va trobar l'Armada.